jo formo part del gos corta i jo vaig ser sènior a l'any 87 quan jo tenia 17 anys. I durant 20 i pico d'anys vaig ser sènior i mai vaig pujar de categoria. Jo al 2006 em lesiono el turmell, deixo el bàsquet i al 2007 em diu l'Enric, els cap de setmana què faràs? Dic, bueno, doncs el diumenge vindré per aquí a fer una volta i em va dir, ah, doncs bueno, va, fas bé. Em venia aquí a veure l'equip i això i els teus amics. I el dia següent em diu, escolta, doncs ja que vens, vindràs més còmodo si vens amb el xandall posat, una miqueta doncs, per estar per aquí i te sentes amb... Bueno, vale. I el dia següent em diu, escolta, doncs ja que vens, ja que has de venir, doncs escolta, te sentes amb mi a la banqueta i doncs bueno, doncs mira, m'ajudes o així aprens una mica i estàs amb el jugador perquè són amics teus i això. Vale, doncs cap problema. Escolta, ja que vens, escolta, jo et deixo la samarreta d'aquí al 4 que sempre has portat per si mai de la vida guanyem de 40 o perdem de 40 i així doncs fas esport i surts una miqueta. Vale. I el deixo quan em dius, demà què fas? No, res, escolta, per què no vens una mica a córrer amb nosaltres? Res, escolta, d'aquí a la cantonada només, eh? Vale. Dia següent, escolta, vols treure la fitxa? No, Enric, no, que això em sabria molt de greu, que jo no, perquè... Hòstia, no, va, sí, va, tu vens aquí així, escolta, treu-te la fitxa, que sí, mira, un any més, així sempre podràs acumular el teu currículum, no? Bueno, va, vinga, va. Total, que vaig fer la temporada amb ells a saco, a muerte, vam suar, vam guanyar, vam perdre, vaig emportar les bronques merescudes i els honors merescuts, i després de, diguéssim, 20 anys jugant al sènior del Bosco, anys fora, anys dintre, i després de molts anys intentar pujar de categoria, amb un partit contra el Cèrcol Catòlic, guanyem el partit, pugem de categoria, m'abraço l'Enric i li vaig dir, gràcies Enric. Gràcies.